estat delegat, estat senador, conseller de l'Ajuntament de Tarragona, tinent d'alcalde, estat i és diputat del Parlament de Catalunya per Junts pel Sí, Jordi Sendra, ben conegut de tots vosaltres, ben conegut a Tarragona, ens parlarà segurament de territori, del nostre territori, de les nostres infraestructures, de com hem d'acabar maclant tot aquest territori que és el Camp de Tarragona i que necessita solucionar des del tren, solucionar alguna autovia que encara queda i de cara a poder gaudir d'un espai amable, connectat al món i amb una mobilitat també sostenible. Jordi. Sí, ara sí, ja ho has dit tot, Jordi. Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, he d'agrair de tot cor, a més, el moviment d'esquerres que m'hagi convidat en aquesta taula rodona, però també vull fer un agraïment perquè els veig aquí davant asseguts i jo crec que és de justícia fer-ho cada vegada que és possible, no? En veure a la Rosa Maria Codines i a la Carla Sevilla Gómez, jo no puc més que demanar, com sempre, i fer-los el reconeixement a l'Assemblea i a Òmnium, perquè segurament jo des de la vessant política que haguéssim fet sense l'Assemblea i sense l'Òmnium. Gràcies a tots dos. Tots junts, efectivament. Bé, jo no sóc socialista. Ho coneixeu i és una evidència que jo no sóc socialista. Però no tinc cap dubte que si fos socialista jo no podria estar en un partit que admet que acabarà donant suport a l'aplicació de l'article 155 de la Constitució de Catalunya, o jo no podria estar en un partit amb un alcalde de Tarragona que gira a l'esquena el desig i la manifestació clara de la seva ciutadania que vol exercir el dret més fonamental que té la democràcia, que és el dret de vot. Jo no podria ser del Partit Socialista de Catalunya, jo estaria amb vosaltres, estaria amb més. Em van demanar, no cal cap partit, em van demanar que parlés d'infraestructures. Vaig pensar, fàcil. Ja el 2015, la campanya del 27 de setembre, doncs em vaig fer la meva guia de què havia de parlar i em vaig aportar unes quantes coses, no? Dèiem sempre que estàvem cansats del tracte injust en infraestructures. Més de 10.000 milions d'euros en promeses incomplertes, no? L'any 2015, l'any de menor nivell inversor de la història, 9,5% dels pressupostos generals de l'Estat, 59% executat, amb un PIB, amb un producte interior brut del 8,9%. Exemples, és que els coneixeu tots. Rodalies, 400.000 usuaris diaris, retards, avaries, incidències, un autèntic calvari, i l'Estat no hi és. Corredor Mediterrani, vital per a la zona productiva de l'Estat, des d'Algeciras fins a la frontera, el 50% de la població, el 45% del producte interior brut, el 47% del teixit productiu, el 46% de l'ocupació. 30 anys que és necessari, especialment també pels ports de Barcelona i de Tarragona. Recordeu, en el cas del port de Tarragona, que l'empresa Daimler, la que fabrica els Mercedes, va descartar, hi havia 3 candidats, i un d'ells era el port de Tarragona. Doncs la va descartar perquè no tenia prou problema. 200.000 vehicles any. Sabeu què vol dir això per l'economia del nostre territori. Bé, doncs hem començat, i no sols hem començat tard, sinó que hem començat per baix. Bé, la lògica era començar per la manca que està més propera a l'ample europeu, doncs hem començat per baix. Aquesta és la manera de fer de l'Estat. Ei, i segons com, el corredor acabarà passant per Madrid, no en tingueu cap dubte. L'A27, vital, la comunicació de l'interior de Catalunya amb la costa. Els turistes que pugen i baixen cada estiu, no sols de l'interior de Catalunya, de l'Aragó, de Navarra, del País Basc, per les mercaderies que també volen sortir pel port de Tarragona. Ja sabeu com està. Això sí, podem anar a Santa Úrsula, ràpid, anar i tornar al dia de la Diada Castellera de Valls i podem anar molt ràpid, perquè de moment fins a Valls sí que arriba, no? Però poca cosa més. La N340, l'A7, l'A7 Sud, arribes fins a l'Hospitalet. Jo vaig tenir ocasió, a mi m'agraden molt les motos, el meu fill també, ens vam anar, un fill i jo, amb la meva moto i el meu germà, i anem a Jerez, anem a veure el Gran Premi de Jerez. Autovia fins a l'Hospitalet,
I aleshores, de pagament, si no vols anar a la 340, de pagament fins a l'aeroporto de la Voló. A partir de l'aeroporto de la Voló fins a Jerez, autovies gratuïtes. Autovies gratuïtes. Doncs això és la 7 sud. I la 7 nord, la 7 nord no cal que us ho expliqui. El nord, la comarca, la nostra comarca i la comarca del Baix Penedès, és un via crucis. La 340 és un via crucis. Accidents, caos, col·lapse. L'aeroport del Prat. 12 vegades més rentable que Barajas. I rep 3 vegades menys d'inversió. Això sí, quan hi ha caos en els controls de seguretat, només són al Prat. No sé on estava la policia de la Guàrdia Civil, devien estar buscant paperetes, urnes, impremtes. I aquesta és la situació. Podria parlar de moltes infraestructures, no? Però això sí, el Castor l'han pagat religiosament. 1.350 milions d'euros, que els han pagat tots els ciutadans de l'Estat. A mi m'agradaria fer negoci així. Si el negoci va bé, benefici. Si el negoci no va bé, indemnització. És fantàstic. És fantàstic. Aquest és l'Estat espanyol. Rescat de les autopistes de Madrid que no funcionen. Autovies sense cotxes. Exemple, l'autovia de la Plata, Gijón a Sevilla, especialment el seu tram Veramente a Zamora. Té l'IMSD és la intensitat mitjana diària de vehicles, té la més alta del món, però de conills. Perquè de vehicles no en passen poquíssims. O a la Manxa, o àvies sense passatgers, i estacions on pugen 2-3 persones cada setmana. I aeroports sense passatgers, com l'explicava, l'aeroport de la Volvo. Para lliure total, para lliure total. Per tot això, i em sembla que això és un motiu molt raonat per votar que sí. Però jo vull revelar el clau amb el que deia la Montse, no? Jo crec que també és un tema de dignitat. I efectivament, el dia que vam aprovar en els judicis franquistes, jo crec que va ser un dels dies més emocionants que he viscut com a diputat al Parlament. Per dignitat, per tots aquells que ho volien veure i que no ho veuran, no? Tots tenim un exemple. L'altre dia, ja fa unes setmanes, el president Puigdemont va dir una cosa que em va agradar. Bé, de fet, tot el que diu el president Puigdemont m'agrada, no és perquè sigui del meu partit, que també. Però crec que, en general, jo crec que tenim un actiu de país i hem descobert un gran líder, no? Deia, la nostra lluita no va començar la setmana passada, no va començar fa 10 dies, ni fa 10 anys, ni fa 100, sinó que va començar l'endemà del 1714, quan aquella gent, després de la derrota, que sabien que la història els tractaria com a perdedors, es van aixecar i se'n van anar a treballar pensant que algun dia en el futur hi hauria una generació que faria possible el que ells no havien pogut fer possible. I el president deia, aquesta generació és la nostra. Doncs, efectivament, aquesta generació és la que ho farà possible. I ho hem de fer per dignitat, la dignitat de tots aquells que no podran veure, que no ho veuran, però també per nosaltres i, sobretot, pels nostres fills i pels nostres nets. I quan dic dels nostres fills i els nostres nets, no dic els fills i els nets dels que voten sí a la independència, no, no, els fills i els nets dels 7 milions i mig de catalans. Perquè m'orgull quan ens preguntin algun dia, i vosaltres on éreu el dia d'octubre? Què vau fer vosaltres? Que els puguem dir que hi érem i que ho vam tirar endavant. Vosaltres, els diputats de Junts pel Sí, han fet la nostra feina. Ara, ja no estan en les nostres mans, estan en les vostres, estan en les mans del poble. I per això som imparables, perquè tanta democràcia no la pot aturar ningú. Jo acabo amb una frase que m'agrada molt fer-la servir perquè l'enyorem molt i li hagués agradat tant també ser-hi i tirar-ho endavant. No estem aquí buscant un somni. Nosaltres som el somni. Muriel Casals, moltes gràcies.